Senyor, dispensi'm. Hem detectat un grup de castellans pul·lulant per l'univers. I per què no se'ls ha catalanitzat com Pompeu Fabra mana? Pues... Aquí no vull cap mena de xarneguisme. Destruiremos el imperio catalufo y devolveremos la gloria a la tortilla de patatas. Pero maestro, el cagadillo de la muerte parece indestructible. Ten fe, Lucas. Si un buen plato de comida asturiana puede destrozar un organismo, ¿qué no hará esto? Vull que enxampeu aquests enemics del catalanisme i els apliqueu el pitjor dels càstigs. Com van fer amb el Josep Maria Bartomeu? Bé, tampoc cal passar-se. Nunca debí enamorarme, vivir sin... ¡Joder con los catalanes! ¿Qué ocurre, maestro? ¡Agárrate! Entramos en una tormenta de peajes. Aviam, parla. I ni tan sols de signes vivim, del so dels signes. No la vida del mot, sinó la pell del so. T'anomenaré Chiwi el Pilós. ¡Oh, no! ¡Es el ejército clon! ¿Pero te quieres callar, que nos van a oír? Malditos Messis d'esquadra. Luke, jo sóc ton pare. ¡No! No te entiendo si me hablas en polaco. Mira en el teu interior i sabràs que ets català. Y tú mira en tu DNI. No me funcionan los radares. Lucas, usa el cagómetro. Sí. La força del catalanisme. Gran és. Collons, president. Subjecte, verb i predicat! Pare les mans. La lletra amb calçot entra.